Què planto al final de l'estiu? Quan la calor més intensa de l'estiu ja ha remès, és un bon moment per a plantar les plantes de flor que ompliran el jardí i els testos de color fins que arribi el fred a finals d'octubre. Així aconseguireu l'efecte d'una segona primavera. L'avantatge de totes les plantes que us ensenyarem en aquest vídeo és que es poden conservar d'un any a l'altre. Són vivaces o herbàcies perennes, però també es poden tractar com a plantes de temporada i rebutjar-les després de la floració. Les grans estrelles dels jardins de tardor són els àsters, que produeixen masses de petites margarides rosades, magentes, fúcsies, morades, liles, violetes. N'hi ha innombrables espècies i cultivats. Són una de les plantes preferides de les abelles i de les papallones. Els crespinells són unes altres de les plantes que les abelles adoren. Les seves umbel·les rosades comencen a aparèixer a l'estiu i romanen a les plantes tota la tardor. Formen mates arrodonides de tiges i de fulles carnoses de color verd blavós, com els Autumn Joy, o granat, com els Matrona. A l'hivern proporcionen llavors als ocells. Una copiosa floració en forma de margarides de brillants tons grocs, ataronjats o vermells amb el centre marró és el que caracteritza els anemis. Si s'eliminen les flors pansides, continuaran florint fins que arribin les glaçades. Els crisantems, els veritables sols de la tardor, són un clàssic d'octubre i de novembre que sorprèn cada temporada amb novetats. Als centres de jardineria trobareu una gran varietat d'híbrids fàcils de cultivar al jardí o en testos. Hi ha exemplars molt petits i altres de molt alts, i tots d'un espectacular desplegament floral. Són moltes les sàlvies que fan flor des de finals de la primavera fins a la tardor si es treuen les flors pansides. Per exemple, les sàlvies caradonna, ametist i mainatge, entre d'altres. O la tan atractiva sàlvia farinàcea, sàlvia blava, o les que fan flors generalment vermelles o rosa fort, com les gregi i les microfila. Una menció a part mereix la sàlvia leucanta, que produeix gruixudes espigues vellutades a la tardor i a l'hivern. S'adapten perfectament a la jardineria de baix rec i responen bé al conreu en testos i en jardineres. Si voleu flors de color rosa pàl·lid o blanques tan boniques com esveltes, planteu anèmones de la Xina. Aquestes anèmones de floració tardorenca emeten llargues i gràcils tiges rematades per delicades flors, simples o dobles. Pel seu brillant color groc i vermell ataronjat, les flors de la gaillardia grandiflora llueixen com una flamarada al jardí o als testos. Aquesta planta adora la calor i el sol i tolera la sequera una vegada fixada. Té una llarga floració i és ideal per a plantar en massa a les vores dels jardins. Les espectaculars margarides rosades i botó ataronjat en forma de con de les equinàcies són molt valorades per les papallones. A l'hivern, les flors seques continuen sent atractives i proporcionen llavors als ocells. Podeu barrejar les equinàcies amb les rudbèquies, que fan margarides de vibrants colors, com el groc i l'ataronjat, i també el vermell i el granat. I ara, a plantar. Si ho heu de fer al jardí, primer cal preparar el lloc on plantareu, eliminant les males herbes i les plantes ornamentals esgotades. Esmicoleu els terrossos i removeu la terra i entrecaveu-la amb adob orgànic o compost. Si les voleu plantar en una jardinera, assegureu-vos que té forats de drenatge i poseu-hi una capa d'argila ben estesa al fons. Ompliu la jardinera fins la meitat amb substrat per a plantes de flor o universal. Extraieu les plantes dels testos i col·loqueu-les a la jardinera. Ompliu els forats amb substrat fins a 2 centímetres de la vora. Premeu-lo amb els dits i regueu-lo generosament. Al llarg del cultiu, regueu les plantes regularment, però sense mullar les fulles. Eviteu sempre l'embassament. Cada 15 dies, aporteu-los adob per a plantes de flor per afavorir una floració més abundant i prolongada. Si elimineu les flors pansides, incentivareu la refloració.